Les orquestres de l'Escola Fusió han ofert el seu concert de primavera a la Nau de Cultura de Valldoreix. Orquestres en plural, perquè hi ha hagut concert de l'Escola Moderna i l'Orquestra Clàssica, les dues formacions musicals que té l'Escola Sant Cugatenca. La primera, l'Orquestra Moderna, formada sobretot per instruments de vent, flauta, clarinet, saxo, trompa, trompeta, trombó i bombardí, acompanyats també per un piano, guitarra elèctrica, baix i percussió. Al repertori, temes contemporanis d'Harold Arlen, Jaume Teixidor i Miles Davis. I després de la Moderna, el torn de la Clàssica. Més de 40 joves sobre l'escenari que han interpretat les variacions sobre un tema de Tchaikovsky i d'Arensky, seguit de la Sinfonia en do menor de Beethoven.